Quina opinió en teníem de la pujada de taxes judicials que s'ha anunciat aquesta setmana? Les taxes judicials jo trobo que és una vergonya perquè, tant com està el país, que la gent la desnonen, no tenen a on anar, no els ajuden en res, a sobre que els hi vulguin fer pagar per poder reclamar el que és seu, és una vergonya. O sea, tú te encuentras con un altercado y es una pena porque dices, ¿qué haces? O sea, te encuentras que desamparado totalmente, porque dices, tengo que recurrir, por ejemplo, esto de lo de las multas, que dices, ostras, me han puesto una multa que no me la merezco, quiero recurrir, o sea, resulta que tengo que pagar para poder, es que vamos. Y... Lo que está haciendo este proyecto de ley que se va a aprobar es dificultar al máximo y convertir la justicia, el acceso a la justicia, casi en un arcano para muchísima gente. Va a salir aplicando la tasa mínima por 1.280 euros. Ahora cualquier empresa va a poder iniciar, por ejemplo, despidos contra cualquier persona y quien se quiera defender de esos despidos va a tener que pagar 500 euros como tasa. Estado de bienestar es solamente unas migajas que cuando es oportuno, cuando sirve, se dan, pero si hay que hacer recortes, se recorta todo y lo único que se deja es la tesorería, el aparato económico y el aparato militar y represivo, ¿no? Entonces lo de la justicia, esto, justicia burguesa, es una falacia más, ¿no? Otro engaño. Bueno, forma part del que ara estem vivint, que és la desmantelació una mica de l'estat de l'honestat que teníem, ¿no? És l'eurosanitari, és pagar una mica per tot, que en certa manera poder una mica s'ha de fer, però no tant. No? Té a veure una mica amb el tema de privatitzar serveis i drets fonamentals de les persones, no? És a dir, que si per utilitzar la justícia, que fins ara és un dret fonamental i de més, has de pagar taxes per poder accedir segons quins procediments legals, doncs ja de per si està desfavorint els de sempre, no? Que són a la gent que té menys recursos i que potser s'ho haurà de replantejar, no? Si ficar-se en mesures legals per recórrer els seus drets, no? Llavors, al final sempre acabem pagant els mateixos, no? Amb aquestes línies i és una mica aquest rotllo de privatitzar serveis i drets fonamentals. I l'altre problema, evidentment, és els polítics, la corrupció, la mala gestió, el no pensar en la gent i pensar més en la seva supervivència com a polítics. Ara ja no hi ha classe mèdia. O sigui, ara els rics seran més rics i els pobres seran més pobres. O sigui, de fet, todo lo que consiguieron nuestros abuelos y tal, en cuestión de 3 meses, se ha perdido todo, todo. ¿En quin país vivim? Ens enreden com volen. Y te sientes frustrada, porque dices, bueno, ¿dónde voy? ¿Dónde voy? Y dices, bueno, mira, cobramos unos sueldos, aquello que dices, bueno, vale, bien, pero si apenas nos llega para llegar a final de mes, a ver, ¿cómo narices vas a buscarte un abogado? ¿Pero de qué? En què món vivim? El que dèieu, que realment no hi estem informats, tampoc sabem clarament què és el que s'haurà de pagar, quan si s'ha de començar a pagar el gener, doncs hi ha un tema de desconeixement que no han volgut tampoc fer-se explicar molt, no? Hi ha la foto del Rajoy i la de Ori, dice, ¿te queda un incumplimiento más que prometiste? Sí. Dice, ara no sé què fer. No sap què fer, ja. Imagina, i la pandilla sinvergüenza s'ha estat tots fets.